Pepa Ramon i Laura Dalmau, bon dia. Bon dia. O no? Sí, bé, bon dia. Sí, aquí per parlar de segon que després de la companyia d'aquests músics fantàstics, sí. Com a tal, perquè el que t'agrada és anar a un programa per anunciar que s'està fent cultura, que s'està fent Ara teniu les taronges en marxa. Exacte, I sí, teniu molta cosa en marxa sí. I tal. Això no s'aturarà, de moment. No, però anem a parlar del problema que viu en aquests moments el Teatre Sants. Jo poso de dir que estic indignat. En sèrio. És que no, a lo millor no és perquè sigui el Teatre Sants, que sí, però poden perdre el millor bars o poden perdre, no sé, però perdre un teatre en el que costa la cultura, en el que costa inculcar un tema cultural, no sé, crec que no sé, és un tema, ja ho deia en el vídeo que vos vaig enviar, és un tema de dignitat, no? Perquè han perdut moltíssimes coses ja dels nostres carrers, de Palma, no? I ara han de perdre un equipament cultural, un teatre, una escola de teatre. És a dir, què volem? Una societat plena de camarers, amb tot el carinyo en els camarers, no? Però quina societat volem? No? És això? És això el tema. I després estava indignat, ara mos ho contareu tot, també si se pot arreglar aquest tema o no, de que, per exemple, Saetip, no? amb l'impost de Secotassa, no? Per entendre-nos, subvencionin els 40 principals, no? Que això em pareix increïble, que sempre mirem cap a de fora, que ens mirin cap a de fora, que cap a de fora siguem més guais, mentre per de dins no cuidam lo nostre, no? I això no, tampoc ho entenc. No sabem què és el que passa. És a dir, per què el Consell de Mallorca no dona el suport necessari perquè el Teatre Sants continuï? Per què? Primer de tot, agrair-vos molt a tota la gent, que és molta, persones que formen part de la comunitat d'usuaris, alumnes, creadors, artistes, companyies, associacions culturals que estan recolzant el projecte i bé, és emocionant realment rebre aquest suport. I el tema en concret és que des del Departament de Cultura del Consell de Mallorca s'han tret les ajudes amb un reglament, que és el reglament de minimis, que fa que ens haguem quedat de fora. Nosaltres ja veiem que hi havia aquesta possibilitat i ja havíem plantejat una altra manera de fer-ho, que és un reglament especial per cultura i patrimoni de la Unió Europea, que és el reglament que utilitza Catalunya, València, Andalusia, País Basc, Castella-La Manxa, vull dir que la majoria de comunitats utilitzen aquest reglament que és aposta. Llavors nosaltres ja havíem avisat i la resposta havia estat una mica, és que sou els únics que ho deis, clar, nosaltres som un projecte singular. Som un projecte que és una companyia de teatre, que fa produccions i que evidentment les produccions és normal que entren a dins una convocatòria pública, que s'apuntui, s'avalori i tot això. També són un centre de creació, també som un teatre d'exhibició, som un centre de formació, fem una barbaritat d'activitats que, clar, se poden acumular. Per això havíem avisat d'aquesta possibilitat. Això vol dir que mos feim trampes en nosaltres mateixos? Crec que sí que mos feim trampes. Crec que estem utilitzant normatives que en lloc d'anar a favor de la cultura, haguent-ne unes alternatives, hem utilitzat unes altres. Llavors, jo estic reclamant una mica que anirem tots en el mateix sentit, és a dir, polítics, tècnics i artistes remant cap al mateix costat. Si hi ha unes necessitats, hi ha uns recursos, està bé que aquests recursos arribin on han d'arribar. I que no perquè s'ha utilitzat una normativa que no correspon, que és obsoleta i que no afavoreix un projecte com el Teatre Sants se pugui quedar sense ajudes. Després d'una pandèmia que ha suposat una pandèmia on hem abocat moltíssims esforços, més que els habituals, que ja són molts, i que ha suposat grans pèrdues.
quedar-nos sense ajudes ja és abocar-nos completament a la més espectacular Podem ruïna. dir de quant d'albés estem xerrant? Bé, estem xerrant de que tenim hipoteques, tenim Sí. crèdits ICO, tenim crèdits ISBA, tenim tot tipus de crèdits per pagar. Llavors nosaltres esperàvem un mínim d'uns 65.000 euros d'ajuda, una part a la companyia productora, una part en el centre de creació, una part a programació, que hi havia unes ajudes especials per teatres per la pandèmia que ja no n'hi hem pogut optar perquè eren de minimis, una part d'ajuda que era per una programació d'una fira. Tot això ens han quedat a les portes, o sigui, el nostre projecte ni s'ha mirat, simplement perquè no complien les bases de minimis. Nosaltres el que expliquem és si hi ha una normativa alternativa i vos l'havien posada damunt la taula, que no és la nostra feina, però que vos l'havien posada damunt la taula el mes de maig, perquè no s'ha rectificat. És molt simple, se tracta de canviar un part d'una convocatòria, és a dir, les convocatòries han d'estar en funció de lo que són, i les de cultura i patrimoni no poden seguir. Se suposa que han de cobrir les necessitats reals. Sí, a més d'això, que si dius no hi ha una normativa que afavoreix el cultura i el patrimoni i que contempla totes les necessitats, dius bé, no queda altre remei i feim servir la de minimis. Però hi havia aquesta altra alternativa. De fet, sí que hi ha la paraula i d'això haurà servit, potser a nosaltres ja no mos serveix de res, però com a mínim estem contents de que pugui servir a la cultura en general, perquè s'ha compromès que l'any que ve no seran de mínims. Bueno, però... Nosaltres en aquest moment el que necessitam... A quin moment estem? La veritat és que per part del Departament de Cultura i Patrimoni vàrem tenir una reunió amb la consellera fa un mes i no han tornat a tenir cap paraula ni han tornat a tenir... I amb altres administracions? La veritat és que han demanat reunions amb altres administracions. La setmana que ve tenim una reunió amb la presidenta del Consell, tenim demanades reunions amb la presidenta del govern, amb el conseller, amb l'Ajuntament també. Evidentment, les competències de cultura de l'illa de Mallorca els té el Departament de Cultura i Patrimoni. Però ara hi ha una Direcció General de Cultura en el govern que no té competències, però té competències de Mallorca, té competències per lo que vol, té competències per lo que vol. Té competències exteriors i entre illes. Jo penso que hi ha sensibilitat. I l'Ajuntament de Palma? També, no, l'Ajuntament de Palma també tindrem una reunió, ja m'ho va telefonar Antoni Noguera l'altre dia, preocupat, sensibilitzat també pel tema. Que el que passa és que el problema és que són del mateix partit i no sé si se faran trampes també entre ells, és a dir, això és un problema. Jo tampoc no me quadra els principis d'un partit que... Sí, que nacionalista, que defensa la nostra... defensa la nostra cultura i que en principi està en contra de la gentrificació i per ell és qualque cosa la desaparició d'un teatre dins el casc antic, o sigui, és que no me quadra, no sé què ha passat. També he de dir que és curiós, però a dues de les convocatòries han sobrat tot bé. A la de teatres han sobrat 24.000 euros, a la de centres de creació n'han sobrat aproximadament 35. Vull dir, nosaltres li van demanar a la consellera què passa amb aquest dobbers, i ens va dir fredament, se perden. O sigui, penso que necessitem una actitud sensible, primer sensible, perquè tots ens podem equivocar. Els polítics, els artistes, els gestors, tots ens podem equivocar i tots podem no saber qualque cosa, però sensibilitat n'hem de tenir. Se suposa que més. En aquest tema és més. N'hem de tenir de sensibilitat. Llavors, fa temps que ho demanem, ens feim a una taula. Jo penso, és una opinió també personal, però penso que els Teatre Sants en 40 anys ja hauria de tenir un conveni, no la companyia, sinó el teatre, un conveni, un conveni a 3 bandes, Ajuntament, Govern, Consell. O sigui, penso que ens hauríem de seure perquè és molt important. Bé, per nosaltres estem destruïts, o sigui, plorant fa un mes, evidentment és una qüestió ja de molt cap a un projecte, molta dedicació
a dedicació, il·lusió, treball, d'obber, recursos, moltíssimes hores. Nosaltres fem feina de dilluns a dilluns, de les 8 del matí a les 12 del vespre, que fem entrades, creem, assajam, donem classes, no hem aturat en la nostra activitat. En aquest moment estem com en una lluita, duent també el dia a dia, que és una cosa molt feixuga, frissam de que això acabi, però evidentment una acumulació de tal falta d'ajudes fa que hi hagi una acumulació de deute que ja no se pot. Anem a recordar què ha suposat aquests 40 anys del Teatre Sants. Quanta gent ha passat per allà, quants de lots i lotes s'han format, quants d'espectadors han pogut disfrutar de quantes obres de teatre? Molts. Sí, no? jo ho que apuntar, perquè si no... Ana Laura també, que no diu res, està aquí d'espectadora. Doncs mira, Tino, 488 espectacles, 383 companyies locals, nacionals i internacionals, 3.000 funcions, 180.000 espectadors, 29 residències artístiques amb creadors i companyies locals, nacionals i internacionals, 62 creadors mallorquins, més de 8.000 alumnes que han passat per al Teatre Sants, jo mateixa, centre de formació. Així ha sortit. Així ha sortit. No faria una altra cosa. 650 tallers presentats gratuïtament com a activitat expandida a l'escola amb més de 50.000 usuaris. I bé, després està la companyia, 61 espectacles estrenats, més de 5.000 representacions a les Illes Balears, 355 funcions en gires nacionals, 60 funcions internacionals, 700.000 espectadors, 1.000 espectadadors. És que és una roda, és a dir... Són 40 és que, anys. Jo me'n record, no sé, ara fa un any, no? Sí, un poc més, no? Que parlava, per exemple, en Elina Mira, no? Que estava preparant una residència i tal, no? I clar, m'imagino això, i com ella n'hi va haver 20 més, no? Però clar, és a dir, fer una residència a un teatre per després poder pegar el vot en l'estat principal o una altra cosa més grossa, o el que sigui i tal, no? Bueno, doncs això també, què passa? No? És a dir, és que és una cosa i una altra, i tot suma, no? I dius, és que no perdrem una sala, un puesto que dius, au, obrim i tancam, no. No, és que el Teatre Sant no és una sala que s'obri i se tanqui i on hi passa una cosa. El Teatre Sant, ara mateix a les residències, és un espai que té moltíssimes sales, té una dotació d'infraestructura i un personal que pot acompanyar una companyia que fa una creació, una residència en tots aquests recursos. És a dir, se tracta una mica d'optimitzar recursos i llavors, com que ja hi ha un edifici amb moltes possibilitats, acollim aquests creadors, que no els acollim normalment una setmana, sinó que estan allà de dins fent feina, utilitzant això des de els focus, a les sales d'assajos, l'acompanyament que sigui necessari, escenogràfic, o sigui, que van fent assistència a la producció, quasi. Però perquè és un espai totalment dedicat a les arts escèniques, bé, també a la música una miqueta, no tant, però també hi han fet concerts, molt de concerts, a la creació i dansa, òpera de butxaca, sí, hi ha hagut de tot. I fins i tot és una sala que podria funcionar molt millor, perquè com diu una Pepa, no donen abastos, que no els hi basten 8 dies per setmana, i és una sala que amb 3 o 4 empleats més podria funcionar molt millor. És que és brutal, o sigui, és gent... Sí, aquí posem models. Haurem de fer voluntariat cultural. Ho deixem aquí. Continuarem parlant d'aquest tema. Per aquí, per xarxes, i tocarem porta. Continuarem. Moltíssimes gràcies. Gràcies per